Set dies d'activitats han servit per omplir els carrers i celebrar la Festa Major de Sant Hilari d'enguany. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Sant Hilari Sacalm ha celebrat aquests darrers dies la seva Festa Major. Enguany, amb més ganes que mai, s'ha tornat a organitzar una programació a ple rendiment amb activitats per a tots els públics. Una de les activitats més divertides que es celebra cada any és la gincama marrana organitzada per Carro del Mam. Els participants han hagut de superar les diferents proves repartides a la plaça Guilleries, que s'ha convertit en una gran pista d'obstacles. Un any més, la gincama ha ofert grans dosis de diversió. Una altra activitat que cada any compta amb una gran participació és el concert de Festa Major. Enguany, el pavelló d'esports s'ha omplert de bat a bat per veure l'actuació de l'Orquestra Salvatana, que ha ofert un repertori de temes molt coneguts dels últims anys. Un any més, la plaça Jacint Verdaguer s'ha omplert de gent amb la ballada de sardanes a càrrec de la cobla La Flama de Farners. A la nit ha tingut lloc la Rua Jove. Desenes de persones s'han congregat a la plaça del Doctor Gravalosa, on s'ha instal·lat un fotocall per poder immortalitzar els millors moments d'aquesta cercavila que ha omplert els carrers del municipi acompanyada del grup de percussió Toquem per tu. La mateixa nit ha tingut lloc el tradicional sopar de Festa Major al pavelló d'esports, acompanyat del Gran Ball amb l'Orquestra Salvatana. La música ha estat un dels elements més presents en la programació d'enguany. A banda dels concerts de barraques, també hi ha hagut altres actuacions com el concert de rumba catalana als Jardins de Can Rovira, amb l'actuació del grup Todos los gatos son pardos, un tribut al Gato Pérez. La Festa Major ha comptat amb activitats per a tots els públics, com la Festa Holi amb tro màgic a vents, a la zona de barraques del pavelló, que ha omplert de pols de colors el nombrós públic assistent. Com a novetat enguany, s'ha instal·lat a la plaça Guilleries una zona de food trucks que ha ampliat l'oferta gastronòmica del municipi aquests darrers dies. Aquest any la Festa Major era tornar una mica a la normalitat després de 2 anys d'aquesta pandèmia que ens havia obligat a imaginar-nos noves maneres de poder acostar les activitats a la gent. Doncs aquest any tornàvem a la Festa Major que estàvem acostumats, i tot i que el temps ha intentat fer-nos la punyeta, perquè ja en el moment del pregó va començar a ploure i des de llavors fins ara, mica en mica, doncs, ens han anat apareguent les tempestes de tarda i ens han anat condicionant una mica les activitats. La Festa Major es deu bàsicament a la gent del poble i a les seves ganes, i a Sant Hilari sempre és molt sentida. Tothom torna al poble després de vacances per Festa Major, per retrobar-se i per gaudir d'aquests dies d'activitats, i això fa que, malgrat el temps, hagi sigut un èxit i tothom hagi pogut disfrutar de totes les activitats en més o menys mesura. L'encarregat de tancar la programació de la Festa Major d'enguany ha estat el Maclari, amb el seu espectacle de màgia i humor. Aquesta ha estat l'última de les activitats que s'han celebrat durant la Festa Major de Sant Hilari Sacalm d'enguany, posant punt i final a 7 dies farcits d'actes per a tots els públics. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de La Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.